Hola, bon dia, benvinguts a la classe de matemàtiques. Bé, ahir vam estar treballant la divisió d'un número natural entre uno decimal. ¿Val? El dia anterior, un número decimal entre uno natural. Bé, recordeu que quan el número decimal es dividia en el natural, es feia la divisió i el resultat, després la divisió normal sense la coma, sense el número decimal, i després comptaven els dècimes on tocava i la posaven. I quan era el número natural dividit entre el decimal, teníem que multiplicar el decimal, el número del qual, és a dir, el divisor, el multipliquem per la unitat seguida de tants zeros com decimals tinga el número. Val? Doncs bé, avui anem a fer una divisió d'un número decimal entre un altre decimal. Val? Bé, s'adrecem a la pàgina 106, val? I tenim així un problemeta d'explicació. Ramon paga 124,74 euros per un pernil de 6,3 quilograms. Quant costa el quilo de pernil? Val. Divideix 124,74 euros que costa el pernil per 6,3 quilos que pesa aquest pernil. Aleshores ens donarà el preu d'un quilogram. Primer, converteix el divisor en un número natural. És a dir, el divisor, que el tindrem així, l'hem de convertir en un número natural. Val? Què hem fet per a fer aquesta operació? Multiplicar-la per 10, perquè aquest número té un número decimal. Aleshores, la unitat seguida de tants zeros com tinga el número decimal. Val. Doncs ja tenim el primer i el dividend també hi haurà que multiplicar-lo per 10. Val? Ja que si multipliquem un, recordeu la sessió d'ahir, multipliquem l'altre també per 10. Aleshores ens donarà 1247,4 dividit entre 63. Bé, fem la divisió, val? El 63 agafaria el 124, val? Com 63 per 2 són 126, doncs seria a 1, sobrarien 61, baixaríem el 7, 6 és 17, 9 per 3, val? 9 per 63 ens sobrarien 50, baixaríem el 4 i el 8, val? I ens donaria exacta. Aleshores, com sabem, com estos tres números fan referència a este fa referència a este. Ara ve la coma, fiquem la coma i este el deixem tal qual. Val? Aleshores es donarà que el quilo de pernil costa 19,80 euros. 19 euros amb 80 cèntims. Les activitats, també avui és una classe també molt ràpida perquè és el conjunt de les dues classes anteriors. Bé, agafem les activitats. Bé, la 1. Escriu per quin número has de multiplicar el dividend i el divisor per dividir i també la divisió que obtens. Val. Primer, agafem 10,2 dividit entre 0,85. Lo primer de tot, per quin número hem de multiplicar-lo i quina divisió ens quedaria. ¿Vale? En aquest cas, el divisor és 0,85, té dos xifres decimals, aleshores hi haurà que multiplicar per una unitat seguida de dos zeros, és a dir, per el 100. Fem les operacions que toque i ens quedarà una divisió. I, ja que teniu la divisió, la podeu fer també. Activitat 2. Calcula les divisions, el mateix. Fem-les, multipliquem per com toque, fixem-se sempre en el divisor i calculem les divisions. Calcula i compara en el quadern. Val. Aquestes hi ha que posar quina és major que quina. És a dir, quin resultat és major i quin és menor. Recordeu els símbols, val? Que per exemple 3 és menor que 5, 10 és major que 2
i 3 és igual que 3. Val? Recordem, jo ho explico sempre d'una manera. Si així tenim 10 peixos i així tenim 2 peixos, el tiburó quin es menjarà? Val, es menjarà, anirà a menjar-se el que té 10 peixos. Val? Aleshores, sempre la boca obri sempre cap a el número més gran. Bé, doncs hem de fer això. Calcular-les primer i després comparar-les. Després, la 4. Inventa i escriu una divisió de decimals que tinga com a quocient 125. Val, recordem, el quocient és el resultat. Val? Doncs multiplicarem el quocient per un número i ens donarà l'altre número. Val? No vos dono més pistes. Ho penseu, val? Doncs bé, aquesta és la sessió de matemàtiques d'avui. Recordem la divisió d'un número decimal entre altre decimal, el divisor el passem a número natural i ja tenim una divisió de número decimal dividit entre un número natural. Però recordeu que si multipliqueu el divisor per 10, el dividend l'ha de multiplicar també per 10. Recordeu sempre multiplicar els dos. Val? Bé, el repte d'ahir era, com és l'última classe del dia, perquè socials no l'anem a treballar, com us vaig dir l'altre dia, uneix dues d'aquestes figures per formar un cub. Quines has unit? Val, doncs el resultat seria, esta era molt fàcil, la A i la D. Val? Si les unim, com quadren els espais i queda format un quadrat. I el repte d'avui és sobre les ciutats del món. Vale? Quina d'aquestes ciutats no segueix la mateixa lògica que les altres? Madrid, Roma, Boston, Oslo, Barcelona, Estocolm i Venècia. Val? Podem buscar en cada ciutat, en quin país està, en quin continent. Val? Pensem una miqueta. Doncs bé, això seria tot per avui. Moltes gràcies i ens vegem en la propera classe.